Bon dia a tots i totes. El meu nom és Míriam Campoy i avui vaig a presentar-vos un poemari que he creat. Així el tenim. Us agrada? El primer que veiem és la portada, que com veieu té el títol que diu Descobrint el món animal amb poesia. Doncs crec que ja us he dit el tema principal dels poemes, veritat? Com veieu, està fet a mà. I cadascuna de les paraules està fet amb una tipografia diferent i colors diferents per a cridar l'atenció dels xiquets. I no només això, que també he utilitzat alguns dibuixos com la o la paraula animal per a cridar encara més la seva atenció. Doncs si vos pareix, comencem? El primer que tenim és aquest. Vaig a llegir-ho. L'esquirol és un saltaire que per l'aire fa camí. Amb un ram de cua en l'aire salta d'un a l'altre pi. Amb unes dentetes fines va esclofallant pinyons i té una víbora a les nines de ulls plens de saltirons. Com veiem, està escrit per Salvador Perarnau i jo he dibuixat el protagonista, que en aquest cas és un esquirol menjant pinyols. A més, he decidit fer aquest dibuix sobre una fulla amb un granulat un poc més gran del normal per a que els xiquets passen el seu dit i poden tocar la pell rugosa de l'esquirol. Anem a passar al següent. Que tenim aquest. Anem a llegir-ho. Un conill molt petit, de pell blanca, amb uns ulls molt eixerits que la boca tanca. Unes orelles molt llargues té per poder escoltar bé. Aquest és molt breu, però és molt intens i molt bonic. Aquest està escrit per l'escriptora Míriam Larrazzi. I com veiem, el protagonista en aquest cas és un conill amb les seues orelles molt llargues. A més, si els xiquets volen tocar-ho, notaran una suau sensació, ja que està fet amb pèls d'un joguet de quan jo era petita. Anem a fer el següent. A veure aquest. Faig riure a la gent, tocant la botxina, un aplaudiment i un peix de propina. Riurien tots més, si con la sardina tothom estirés, amb mi a la piscina. Doncs de qui creieu que estem parlant? Molt bé, dels meravellosos dolfins de Ricard Bonmatí. Com veieu, així els he dibuixat. Aquest està ficant-se a l'aigua i aquell està eixint de l'aigua. I a més, si vos fixeu, així hi han creat una ola de cotó molt suau i molt blanca. Anem a veure el següent. De qui parla? Aquest és molt fàcil, perquè veiem el dibuix i a més fixeu-vos. Al koala li agrada viure lliurement. Li agrada menjar eucaliptus alegrement. El koala té molt pell i és suau, inofensiu i també molt caut. Es mou pels arbres lentament i s'adorm ràpidament. Doncs veieu? Sí que parlava del koala i està escrit per Carme Cervelló. I jo així he dibuixat un arbre, unes fulles i el koala, que si vos fixeu, les seues orelles són molt blanetes i a més està menjant una fulla d'eucaliptus. Anem a veure el següent. Ui, en aquest apareixen molts dibuixos, veritat? Anem a llegir-ho. La natura diligent ens procura, una bèstia per a cada molèstia. Si a les fosques ja no piquen les mosques, hi ha els mosquits que treballen de nits. Doncs, Pere Quart, l'escriptor d'aquest poema, ha creat dos personatges principals, les mosques i els mosquits. A més, jo he decidit crear un dibuix dual, és a dir, a la meitat de la fulla he dibuixat
el dia amb les mosques i a l'altra meitat la nit amb els mosquits. I a més, si vos fixeu, així posa, poseu el teu dit així. Si nosaltres el fem, pareix que els mosquits i les mosques ens han picat. A veure... Ara tenim aquest, que diu: Adeu, orenetes, torneu l'any que ve, la branca florida traurà el cirerer. Rovell a les teules, silenci del niu, sou fora vosaltres, és fora l'estiu. Doncs Tomàs Garcés, l'escriptor d'aquest poema, ha decidit fer protagonistes a les orenetes. Doncs jo he dibuixat 3 orenetes volant damunt d'aquestes núvols fets de cotó, que són molt suaus i molt blanques. Estem acabant ja, però encara ens queden 2. Anem a llegir aquest. Salut i alegria, jo sóc l'elefant, el forçut més gran que la terra cria. Per plans i muntanyes, duc al meu davant la trompeta, dansant entre 2 banyes. Doncs, en aquest cas, el protagonista és l'elefant. I com veieu, jo he dibuixat 2. Una mama elefant i un petit elefant que estan passejant damunt 2 muntanyes. Aquest està escrit per Josep Carner i he afegit un petit joguet per als xiquets. Si vos fixeu, l'elefant té una trompa, però la seva trompa de veritat és molt més llarga. Doncs si els xiquets facin així, poden fer la seva trompa molt llarga. Què vos pareix? Us agrada aquest joguet? Als xiquets també. I per últim, el que més m'agrada i pense que millor m'ha quedat. Aquest. Anem a llegir-ho. Un hipopòtam gruixut té una boca tan immensa que abans de riure s'hi pensa, tant que encara no ha rigut. I perquè està convençut que el prendrien per sorrut, i això que no ho veu clar, no es vol donar per vençut. I d'amagat, ben tossut, està aprenent a xiular. Un hipopòtam aprenent a xiular. Què vos pareix? Aquest poema està escrit per Enric Larreula i és un dels que més m'agrada. A més, l'hipopòtam és un dels meus animals favorits. Doncs jo he dibuixat 2, com l'altre he dibuixat un papà, un pare hipopòtam i el seu fill, i estan caminant per un bosc de fulles d'arbres de veritat, per a donar una sensació o un context més realístic. I amb aquest he terminat el meu poemari. Què vos ha paregut? Conteu-me. Vos veig en altre vídeo. Adeu!